gràcies a VilaWeb per venir a cobrir este esdeveniment. Bueno, avui fem la 8a trobada de secundària i batxillerat a la comarca de l'Alacantí de programes d'ensenyament en valencià i bueno, és una festa per la llengua, és un dia important per a nosaltres, per a la Cívica per a l'Escola Valenciana, perquè bueno, arribar ja a la 8a de secundària i batxillerat és complicat, és l'única que se fa al País Valencià d'aquestes edats i veure el parc ple de gent, ple d'activitats, ple d'estudiants implicats en la defensa dels seus drets, de la seva llengua i de la seva cultura, per a nosaltres és gaudir molt. Estava ara mateix, venia de que me comentara la gent de l'Institut de Mutxamel, els estudiants, que l'any que ve li llevaran la línia de valencià al seu institut i que volien fer una sentada contra aquesta decisió política, no? I al final penses que tota la feina que s'està fent des d'una entitat com la Cívica per a la defensa del valencià, dels programes d'ensenyament en valencià, perquè pensem que són els únics que asseguren el domini de les dues llengües oficials, però que a més donen la capacitat de conèixer de noves llengües, veure als estudiants implicats, saps que mires enrere i no estàs a soles, sinó que tenim futur, no? Este parc del Canyar de Mutxamel es veu ple de gent a vessar, és un gran èxit. Quines són les activitats que podem trobar aquí? Bueno, aquí cada centre organitza la seua. Si heu pogut pegar-vos una volta, n'hi ha des de la gent del Verge del Remei, per exemple, que té un mòdul artístic i està ben allí pintant i demés. N'hi havia la gent d'Agost, per exemple, s'ha dut un forn per a poder cuir el barro, n'hi havia activitats de trenetes. Hem fet una activitat en col·laboració amb la Universitat d'Alacant de donar uns barrets a tots els estudiants, perquè pensaven que feia sol, però el volien fer d'homenatge a Enric Valor, i si veieu els barrets que porta la gent, té el puntet semblant al típic barret que duia l'Enric Valor. Jo crec que ara mateix n'hi ha una coral de l'Institut del Campello, de l'Enric Valor, cantant a l'escenari. N'hi ha professors de gimnàsia que ara faran una activitat d'acrosport, porten tot el matí jugant a pilota valenciana els estudiants de l'IES del Jaume II, de l'IES del Verge del Remei, de l'IES de la Llucer de Mutxamel. Vull dir, per a nosaltres és important ja no els tallers en si, sinó la implicació dels estudiants a l'hora de poder fer aquest taller. Un altre mitjà de comunicació, com és Ràdio Sant Vicente, avui fan un programa especial fet per estudiants de l'Institut de Sant Vicent. Vull dir que per a nosaltres la implicació dels estudiants en les activitats és important. Moltes gràcies i moltes felicitats. A vosaltres per cobrir-nos i per donar-nos la possibilitat de poder donar a conèixer aquestes activitats i les nostres propostes.